anunciar-vos que fa la setmana passada vaig rebre una trucada del director d'infraestructures.cat, que és l'organisme que en aquest moment succeeix a Gissa, anunciant-me de que es tornaven a començar o es reprenien les obres del nou parc de bombers, que està, com sabeu, una fase bastant avançada, que per problemes de la situació econòmica global, doncs les obres s'havien parat i teníem doncs com una certa intranquil·litat, que es reprenen amb la decisió, amb la voluntat i la decisió que sigui ja fins al final, és a dir, que tindrem l'estació tindrem el parc dels bombers acabat, em diuen, amb un termini màxim de 6 mesos per tenir-lo en funcionament. I llavors això és una molt bona notícia, és una mica aconseguir aquells objectius que havíem dit, tot allò que ens havíem trobat del mandat passat, doncs nosaltres ho entomem com a nostre i ho volem fer-ho tirar endavant i volem acabar-ho. Tindrem un gran parc de bombers, això també tindrà conseqüències importants per la ciutat, perquè ens alliberarà l'espai actual al costat del Camp de les Mates, on, com sabeu, també tenim tot un projecte en la zona de les Mates per canviar usos i per facilitar doncs també altres activitats que no siguin només les industrials, i tota aquesta zona doncs és també un projecte molt important, i fixar un objectiu, i ara anem per l'hospital. És a dir, fins ara sempre hi hem treballat per l'hospital i sempre hi hem pensat, és clar, però gairebé tenim totes aquelles coses que havíem dit en marxa, les tenim gairebé, que ja veiem que ens en sortirem, i ara anem per l'hospital i ens en sortirem també.